Neus Català, activista antifeixista catalana, membre de les joventuts del Partit Socialista Unificat de Catalunya durant la Guerra Civil Espanyola i penúltima supervivent catalana viva del camp de concentració nazi de Ravensbrück, ha estat recordada a la Ràpita durant la setmana del 8M. Dins dels molts actes que s'hi han organitzat, un historiador que la coneixia molt, l'editor de la revista Sapiens, Jordi Creus, ha pronunciat una xerrada posant de relleu la seva trajectòria humana i política. Va ser una dona que molt jove, ja al seu poble dels Guiamets va muntar una vaga, perquè va demanar una cosa que encara no s'ha aconseguit avui, fa 100 anys i encara no s'ha aconseguit, que és que les dones cobrin el mateix que els homes per fer la mateixa feina. Doncs ella ja fa molts anys va muntar una vaga per això, ho va aconseguir els Guiamets, però no s'ha aconseguit a nivell ni de país ni de món. I després també va ser una dona que va ser capaç d'organitzar una vaga de fam en un camp de concentració nazi, la qual cosa és una cosa gairebé única. Així, Neus Català va demostrar ser una dona amb unes fortes conviccions, comunista de pedra picada des del seu despertar adolescent fins a la seva mort. Tot això l'ha portat a ser una figura feminista que, a més, va lluitar molt pels infants. Tota la seva vida va estar defensant els drets de les dones a través d'organitzacions de dones a Tolosa de Llenguadoc o a París. Ella era dirigent d'organitzacions de dones comunistes i sempre va reclamar la igualtat i sempre va criticar els seus companys homes que no complien aquestes coses. No? Una persona que sempre es va cuidar molt de la infància. Per exemple, als últims temps de la Guerra Civil, ella va ser l'encarregada de gestionar una residència per nens orfes, o majoritàriament orfes, de Madrid i d'Astúries, que hi havia a Premià de Mar, que es deia Les Acàcies. Va ser ella la que es va emportar precisament aquests 200 nens cap a l'exili i la que va estar els primers temps de l'exili cuidant a tota aquesta canalla que no tenien cap més recurs que ella. Un exemple de dona guanyadora, tot i la vida molt dura que va patir, plena de lluita i que va acabar els 103 anys al mateix poble on va néixer, els Guiamets, tal com ella sempre havia desitjat.